Avui anem a fer un arròs molt especial. Estem molt desvanits. Ens fa molta il·lusió que ens visita una gran campiona, la gran capitana de València Bàsquet. Ana Gómez ens acompanya i va a fer-nos, ella com és de l'Horta Nord, sabeu que allà hi ha molta tradició de fer calderes i de fer arròs en pesol, sinaps. Bé, doncs una arrosseta en pesol, sinaps, que anem a començar d'ací un moment.